de broma, si és el costat bo, el costat dolent, ara ho anirem veient. Mira, fins aquí ara, aquí estem amb el 125 de Sant Romà i amb l'Instagram de Sant Llorenç, doncs ja ens surt el m'ho ha dit un ocellet, que és el vi de bueno, de que fa la Idovina, doncs ja el tenim aquí a punt, que tenim doncs aquest vi, tenim doncs ara ja ens passem, aquí ja us dic adeu amb els, de, amb els que esteu a Cal Fero, i llavors anem cap aquí, cap a l'Instagram doncs de Sant Llorenç d'Hortons. Hola, bona tarda, bona nit, alguns potser... Ara estava fent una mica presentació des de l'Instagram de Cal Fero i una mica doncs ara ja començarem el que és el tast del vi art, que estem amb la... nosaltres la quarta edició que fem el tast del vi art comentat, però ja és una fira que ja té pues, una mica més de tradició, que es fa a Sant Llorenç d'Hortons. I aquest any, segons les circumstàncies, doncs hem hagut de fer el tast, doncs fer un tast virtual, que és el que estem ara, doncs, que anirem a fer. Vam començar la setmana passada amb un tast de vins de Xarel·lo, que van ser tres, que vam tastar del celler doncs, Esteve Gibert, del celler 10 d'abril i del celler bueno, el Rubén Parera de Finca Parera, que vam tastar aquests tres vins de Xarel·lo. I avui tastarem tres vins, un és de la DO Tarragona, que és aquest que es diu 125, del celler Sant Romà. Després continuarem amb el Mas Pòlit, que és de l'Empordà, que voltarem una miqueta, però fa interessant de conèixer aquesta diversitat de vins. I després acabarem doncs, amb el tercer vi, que és de, m'ho ha dit un ocellet, que és del celler del Priorat, que, i en cada moment s'anirà connectant doncs, als elaboradors de cada celler, doncs, ens explicaran els vins. Doncs bé, bueno, comencem ja una mica amb la introducció, una mica, jo el que avui... Doncs, la idea és una mica veure la diversitat que tenim aquí a Catalunya de vins i una mica, doncs, per això és una mica la gràcia aquesta d'aquest tast, que veure que cada zona té la seva personalitat i cada lloc té una mica les seves característiques. I ara va haver un moment que es va intentar, aquí a Catalunya doncs, als anys fins al 2000 o als anys 2000 es pensava d'intentar de copiar vins que es fessin a altres zones. Es va començar a plantar cabernets, merlots, a tot Catalunya, vull dir, no diem, no, és que el Priorat és terra de garnatxa, és terra de carinyena, sí que és terra de carinyena, però a l'any 2000 es va plantar cabernet, es va plantar merlot, es va plantar xirà, varietats de fora, una mica buscant aquesta diversitat. A l'Empordà va passar el mateix, a Tarragona també. L'únic que ara s'està tornant a buscar la identitat de cada zona. I llavors aquí doncs, és una mica el que avui ens trobarem, que serà buscant orígens i identitat, que ens ja explicant cada celler. Llavors, coses, doncs, ens trobarem que hi ha com un cert paral·lelisme entre el que és l'Empordà i el que és el Priorat. Si heu anat a Sant Pere de Rodes o heu anat al Cap de Creus, diríem, estaríem a l'Empordà, ostres, és el mar, però ja tenim un tema, tenim pissarra, no sé si us heu fixat mai, que també estem en un terreny agreste, que hi ha les muntanyes que estan, doncs, hi havien hagut terrasses o estan recuperant terrasses, zona amb molta pedra, zona seca, i una tramuntana que t'influencia, que t'asseca molt. I llavors aquí doncs, és el que fa que sigui doncs, interessant garnatxes, carinyenes, varietats de zona mediterrània i que arribem a tenir vins de 15 graus. L'únic que això era una mica l'Empordà clàssic, el que passa que als anys 70, 80, sempre va haver les cooperatives que es van intentar els pagesos d'anar plantant a zones més planeres, zones amb menys, no, amb molta més producció, molt més fàcils de conreuar, amb la idea doncs, de fer quilos. Llavors què va passar? Doncs que l'Empordà, els vins que eren molt especials, es van anar diluint i sent uns vins molt lleugers. Però ara hi ha hagut doncs, una nova manera de fer nous cellers que estan tornant a plantar a llocs més difícils, recuperant vinyes velles i buscant també una mica les varietats que s'adapten a la zona i fent vins una mica pròpiament de l'Empordà. I aquí doncs, estaríem una mica, el que passa que l'Empordà també té la zona de plana, el Priorat passaria una mica el mateix, però el Priorat no tenen la zona de plana, per això es va deixar de treballar tant. Priorat, entenem Tarragona, zones, totes són les zones de muntanyes i amb terreny de pissarra, de licorella, que en diuen, perquè que és el que es diríem pròpiament la denominació d'origen Priorat, perquè la denominació d'origen Priorat no només agafa
Bueno, hi ha la comarca del Priorat, la comarca geopolítica, que allà dintre la comarca política hi ha la zona del Priorat i hi ha la zona del Montsant, que seria pues, una mica que és com tota una anella al voltant del Priorat. I la separació una mica és la que hi ha a la zona més muntanyosa i amb terreny doncs pissarrós, que seria doncs, la zona tradicional del Priorat, que dona com més concentració d'entrada. No hi ha les excepcions que el Priorat, que el Montsant. I aquí estaríem parlant d'aquí doncs, un vida del Priorat. I allà el Priorat, amb la orografia tan complicada que hi ha, sempre han hagut de fer aquest tipus de vins amb molta concentració. El que passa que, clar, què va passar? Pues es va deixar de treballar. I ara, pues, des de que hi va haver doncs, el ressorgir dels vins del Priorat, s'està tornant es va plantar molt més i tot en coster, i ara ja comencem a tenir vinyes pues, molt interessants. Bueno, i l'Oidovin està plantant molta vinya, que també fa que també, bueno, molta vinya. Una hectàrea del Priorat no és el mateix que una hectàrea al Penedès, o una hectàrea a Tarragona. Bueno, ara l'Edu després em dirà que no és veritat, però aquí també estem a la zona, doncs, de, quan parlem del vi de Tarragona, també estem parlant de zones pues, relativament planeres, però clar, aquí pues, ha anat a Valls en ple estiu. Bueno, ell en concret és de Vila-rodona. Aquí en ple estiu fa molta calor, diríem. Doncs aquí estem en un terreny pot ser pla, però també de condicions extremes. Un terreny, no arribem a la Licorella, no arribem, però també és molt pobre, que fa que també s'arribi a concentrar. Però tampoc no és la terra ben bé de la Garnatxa o de la Carinyena, i per això doncs, aquest vi que tenim de l'Edu doncs, és un tempranillo, un ull de llebre, que allà s'ha doncs, plantat molt i també allà entra la gran diversitat. Que podríem dir que és el que tenim al celler, que és més a prop d'aquí del Penedès, i d'orografia doncs, o de zona geogràfica podria ser més semblant, però encara molt més seca i amb una mica de contrast. També té una mica d'influència del mar, però estaríem parlant doncs, d'un vi. Doncs, i quan passa que quan parlem de la Déu de Tarragona ens costa una mica parlar. Tarragona, clar, entens la ciutat, però és una zona també molt llarga, molt estranya, perquè ens agafa tot l'Alt Camp, ens agafa Baix Camp, i també antigament el Montsant pertanyia a la Déu de Tarragona, que es deia subzona Falset, que és una zona una mica doncs, estranya. I també era una zona de molt típicament de que hi havia cooperatives i cellers grans que feien vins que per elaborar cava, però ara hi ha petits cellers que estan sortint, que també fa que també tinguin identitat, com una mica és el que està fent a l'Edu de celler Sant Romà. Doncs començarem parlant ja, si començarem ja a tastar el 125 i a veure si doncs, l'Eduard doncs, es pot, del celler Sant Romà, doncs, bueno, que es pot ja, parlarem amb ell, que ens l'expliquem. Vosaltres ja potser teniu les copes plenes o no, però ho podeu anar-ho fent. I llavors, mira, ja tenim l'Eduard aquí, imagino que ja el veieu. Llavors, aquí, bueno, una mica era, doncs, bueno, ja ens ha sentit, Edu, una mica saber veure sí. Aquest vi d'on ve i què ens pots explicar. Bueno, sobretot, el celler, bueno, és un celler relativament nou. Tu de pagès, m'imagino, tota la vida has fet de pagès. Vull dir, sí. Ve d'herència. Bé, jo, bueno, em veus bé, primer de tot, perquè no, jo no em veig ara mateix. Perfecte. No sé què passa amb el mòbil, no sé què passa, acabo, no em veig. Vale. Han tocat el sol, veus? A veure, la qüestió sí, és... bé, jo surto d'una família de viticultors de sempre, de Vila-rodona, però sempre havien portat el raïm a la cooperativa, és a dir, no mai havien vinificat, jo no soc d'aquestes cases antigues que ja s'havia fet el vi casa, al contrari, no? Sempre havia sigut de fer quilos per vendre el granel. Llavors, bueno, el concepte surt de voler fer un pas més, no? De dir, bueno... Vam començar l'any 2013, va ser el primer any que vaig fer vi, amb un raconet a la cooperativa que em van deixar, que és el 125, que per això es diu 125, van sortir 125 litres el primer any, per tant és el tribut a l'origen, és el vi que seguiré fent sempre, perquè sempre serà el primer. Si ara em diguessis el tornaries a fer, no ho sé, perquè dins de com ha anat ara, en aquest moment, que ara faig 7 o 8 vins, només faig un negre. De moment, clar, jo estic en una zona que, com molt bé deies, l'Alt Camp és un prodigi per mi, però és una zona que és supercomplicada. A veure, sembla que està allà. Perquè és molt... Em sents bé? Em sents bé, Xavi? Sí, s'ha tallat una mica, vale. Però ara ja tornem a... Sí. Vale, llavors el que et deia, l'Alt Camp, jo soc de Vila-rodona. Vila-rodona està a uns 10 quilòmetres de Valls, més o menys, jo estic a l'extrem... nord-est de la Déu de Tarragona, és a dir, estic quasi a l'altitud més alta, que serien
entre 290, 300 i pico metres. Llavors, bueno, és una zona que és una terra molt argilocalcari, tenim molta calç, les concentracions de calç altíssimes, i tenim el tresor que dic jo, que tenim molta pedra de riu, molt de sediment fluvial, de riu, bueno, fluvial, de rius, de són còdols, tot el terra és còdols, no? I això dona una mineralitat molt xula i dona una calç molt interessant als vins. Potser amb el 125 no es nota tant, el fet d'aquest punt càlcic que marca molt els meus vins, però amb el 125 sempre he buscat una altra cosa, no? Amb el 125 sempre he buscat l'alegria de que sigui un vi fresc, que sigui un vi fruitat, que sigui un vi fàcil i agradable, no? Que te'l puguis fotre amb els amics, que te'l puguis veure amb la teva parella, que no sigui un vi d'aquests que ens hem de sentar 8 o 10 sommeliers a estudiar-lo. El vi ha de ser més divertit, ha de ser més bonic, no? I el 125 és això, és un vi fàcil, bonic, que té les seves complicacions com tots els vins, però que està encarat a que agradi i a que sigui fàcil d'entendre i de veure, i que sigui, sobretot, divertit al veure-te'l. Sí que és cert que, és, com deies molt bé, és un llallebre, 100%. Jo, quan vaig arribar a casa, però que no ho he acabat d'explicar, jo vaig començar a fer vi, però ja venia d'altres cellers, havia treballat amb altres cellers, amb els Vicenç, havia treballat a la cooperativa de Castelldor, havia treballat en llocs així. I, bueno, vaig fer el grau mig el grau mig d'enologia, el vaig fer a Camp Joliu. Llavors vaig viure aquí a Sant Sadurní, per fer que estava a Espiells, vaig estar 2 anys, i llavors vaig fer la carrera de Tarragona, de 4 anys. O sigui, tinc tot. I bueno, i llavors, a poc a poc, doncs, fins ara, vaig començar amb 200 ampolles, fins ara, que estic amb 8 vins, amb un celler nou, o sigui, hipotecat de per vida, i amb moltes ganes de fer vins i de fer coses xules. Llavors, tots els meus vins són monovarietals, intento que tots els vins tinguin una tipicitat, que siguin monoparcel·laris, monovarietals, que siguin tot, perquè sigui la màxima expressió de Vila-rodona dins d'una ampolla, no? Sí, sí. Ja sé que és molt idíl·lic, ja sé que tot és molt idíl·lic, i quan te diuen això és, oh, però és que jo ho entenc d'aquesta manera, no? Els meus vins, tots, i tots estan fets a mínima intervenció, tots estan fets amb criances mínimes perquè siguin fruitats i que siguin de territori, no? Al final, com bé dius, estem envoltats tenim aire del mar, som molt mediterranis, tenim molt de contrast entre... Llavors això s'ha d'aprofitar, amb els vins. Hòstia, vaya xapi fotut ara ràpida, eh? No, bé, una cosa, bueno, la vinya aquesta d'Ull de Llebre ja la tenia, o és vella, o és nova, o... Això, aquesta es va plantar al 90... Això es va plantar al 97. Què passava? A Vila-rodona hi ha una de les cooperatives més... Hi ha una cooperativa enorme, que pertany al grup Castell d'Or, que em sembla que està aquí a Vilafranca, també. I a Arbós, i llocs així. El tema està que, clar, jo tenia molta, molta vinya vella de somoi, alguna garnatxa ve negra, què va passar? Tot això es va haver d'arrencar, els meus avis, els meus pares ho van arrencar pel tema de que, bueno, que no donava. Si ho portes a la cooperativa, ja sabem com va. Vas a quilos i vas a el que et demanen. Doncs això el 97-98 es va portar aquesta varietat de la Rioja, però portada vull dir portada tal qual, es va agafar el cep i es va portar aquí. No es va fer cap estudi a sols ni cap estudi a peu, no es va fer res. Llavors, quan jo arribo a casa, l'any 2013, em trobo que només tinc quasi 30 escac hectàrees de vinya i em trobo que tinc només macabeu, parellada i ull de llebre. Llavors, amb aquestes tres varietats, dius, ostres, ara què fem aquí? No? Clar, anava tot enfocat al cooperativisme, que és molt digne, i jo he arribat aquí gràcies a això també, eh? No, jo no estic criticant res. Però, clar, jo volia fer una altra cosa, no? I em trobo amb aquesta vinya l'any 90, del que està plantada l'any 97, i doncs tenia ganes de provar i va sorgir així. També és veritat que ara actualment teníem, em sembla que tenim unes 6 hectàrees d'ull de llebre o 7, i ara només en tinc mitja o una per fer aquest vi. Igual t'ho he arrencat tot. El preu de l'ull de llebre ha tocat fons a les cooperatives aquest any i vaig dir, fora, tot arrencat, he plantat somoi un altre cop, garnatxes blanques un altre cop, bueno, tornes a plantar varietats de les que hi havia, no? Que vas haver d'arrencar. I, bueno, clar, però també resulta que quasi una raresa ara, vull dir, perquè tampoc hi ha poc tempranillo, diríem, tempranillo, bueno, ull de llebre, tant és, vull dir, sí. Que també aquí també diríem que, i el veig molt interessant, té molta frescor, que el vi no, bueno, està viu, és fred, vull dir, té acidesa, intensitat de color, diríem que no en té molta, però ja és el normal d'un
d'un tempranillo, fruiteta, un toc balsàmic també li estic trobant, que també el fa molt interessant. No sé si té un punt de fusta, potser l'has passat una mica per barrica. O... Sí, això està... A veure, el C25, és, com et deia, és un vi que fa 2013, fa bastants 13, 14, 15, 17, 17, 18, 19, fa 6 anys que fa. En 6 anys no ha canviat. És un vi que sempre ha sigut igual. És a dir, això són només entre 5 i 6 dies de maceració amb pells, perquè no vull ni les violetes que fa l'ull de llebre, aquella olor tan característica de llebre, això no ho vull. Sí, sí, sí. Primer, la meva filosofia és que els vins m'han d'agradar a mi, primer. Llavors, estic bastant cansat de que l'ull de llebre sigui s'ha de fer així, s'ha de fer d'aquesta manera, i al final vaig dir, mira, escolta, me'l faré com jo vulgui, i al principi, com que només hi havia 125 litres, vaig dir, mira, escolta, me'l fotré jo els diumenges i ja està. La intenció era aquesta, quan jo vaig començar a fer vi. I, sí, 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 com deia, l'intento collir molt verd, perquè al final no hi ha, el màxim any de graduació alcohòlica que ha arribat és l'anyada 2018, que és el que esteu provant, que va arribar a 13, o sigui 12 en 8, però normalment, perquè va ser un any molt càlid, ho van passar bastant malament l'anyada passada a Vila-rodona. I quan es cull, perdona, cap a quines dates culls el tempre? Jo això ho cullo per acidesa, Xavi. Ara miro acideses, el grau alcohòlic no me'l miro. Jo quan arribo no, una acidesa... Una mica de data, o més o menys per ser... Cap al 15 de setembre o te'n vas cap a l'octubre o per fer la vacuna? Jo cullo, no. A primera de setembre tinc collit jo. Jo cullo, sí. Començo amb el Macabeu. Aquest any, per exemple, el 19, vaig començar el dia 2 de setembre amb el Macabeu i el dia 3 he collit de llebre jo. Què passa? Com que l'acidesa i jo els meus vins... L'acidesa per mi és vital amb tots els vins que faig. Clar, clar. Des de estrals, des dels brisats blancs, des de tots. Llavors, quan arriba un punt d'acidesa, cullo. M'és igual el grau que estigui, perquè el grau, jo tinc la sort de que a la meva zona puc vigilar entre grau i acidesa, com si diguéssim. No només és tot alcohol, com per exemple el Priorat, que és una zona molt escalada. Ostres, i li costa. Llavors, el que busco és molta acidesa que sigui molt fresc. Llavors, com deia, són entre 5 i 6 dies de maceració amb pells. L'anyada 2018 porta un, em sembla que era un 10% de rapa, no, una miqueta per donar una mica d'estructura i de llargada, i llavors premso mitja fermentació, molt suau, no gaire, perquè bueno, tampoc el llebre com que és una pasta que quan ferment, comença a fermentar i es torna molt tova, doncs tampoc cal premsar massa. Premso, llavors acabo amb dipòsit, faig malolàctic amb dipòsit, i llavors 5 mesos, el 70% va 5 mesos amb roure americà i francès, de tercer i quart any. Amb això, doncs, amb això, doncs, bueno, doncs que tingui impacte de fusta, però que l'impacte que tingui sigui per corregir l'amargor varietal que porta, no per buscar tributs. Llavors, que sigui fresc, que sigui bonic, que sigui fàcil. Jo no puc arribar amb els grans ulls de llebres i els grans tempranillos que es fan a qualsevol lloc. Doncs jo m'he d'adaptar amb el que tinc. I crec que el meu, ara modestia a part, però el meu èxit és entendre què puc fer amb el que tinc. No voler arribar en llocs on no pots arribar perquè llavors t'estrellaràs. I a Tarragona... Un celler nou, un xaval jove que vulgui fer coses que ha sentit dir, te la fots. Que potser m'ho fotré igual. Bueno, però de moment vas fent. No, jo el que destaco del vi principalment és la frescor. Aquí hi ha algun comentari que ens diuen que recorda xirea picota, pruna... Vull dir, clar, és això una mica doncs, que té aquest contrast també de la fruita i no, jo deia aquest balsàmic una mica de la fusta com un punt de frescor i en boca és fresc, és agradable. Que també una mica la idea és de que no sigui un vidú, bueno, ho has descrit molt bé, i és el que... Bueno, també una mica hem començat... El que és que avui tots els tres vins que tenim, tots són molt amables de veure, encara que anem pujant una mica de concentració, però una mica el tret característic és que tots tenen una... Bueno, que són amables, que al final és el que volem amb els vins, que no volem que ens passin... que tinguis aquí una sequedat en boca bestial i que després no te'l puguis veure o que n'hagis de prendre un entrecot per poder treure aquesta sequedat. I l'entrecot no sempre el tenim a la taula. Bueno, molts pocs dies tenim un entrecot a sobre la taula. Bueno, que ens estem menjant un menjar així més potent. En canvi, aquí doncs és frescor. Bueno, el que passa és que, clar, també deu ser difícil de trobar el punt aquest de maduració. Vull dir, bueno, que dius l'acidesa aquesta de trobar-la o... Bueno, clar, és l'experiència allà. Bueno, encara que diguis que portes pocs anys, però amb les teves vinyes també tens experiència. Sí, però és el que et deia al principi, Xavi, com que són tan pocs dies amb pells, encara que agafi allò que t'ensenya a la facultat d'enologia del punt de maduració fenòlica perfecta,
no busco. La maduració de la llavor no la busco. Com que són tan pocs dies amb pells, l'únic que m'interessa és extreure color una mica, que tampoc me'l miro, perquè la facultat d'enologia t'ensenya a mirar-te el color amb aquells aparatos així que dius, m'és igual el color. Vull dir, jo vull que el vi sigui, va, que sigui fresc, molt agradable i que sigui extremadament afruitat. Però no que sigui afruitat d'aquells vins que et fan riure, de que t'ofens i tot de lo que és, que sigui afruitat però seriós. Però que a la vegada sigui divertit i que no sigui complicat, no? I al final és això. I pensa que aquest 30% que fa 5 mesos d'Inox va superbé per refrescar. De fet, aquesta acidesa és quasi la tecla d'aquest vi, això, és aquesta part d'Inox que li dona frescor. I com dic, com t'he dit, també són aquesta barrica vella i sempre treballo amb barriques de 300, no treballo amb 225. Per tant, com més gran és la barrica, menys impacte, però et fa la feina de redonir-te una mica el taní varietal que té. I es tracta d'això. Bueno, perfecte, em sap greu, parlaríem més estona, vull dir, un altre dia estarem un altre dia, potser, de la col·lecció, perquè, clar, aquest potser quasi és el més normal que fas, eh? Bueno, no. No sé si ho has dit molt bé. És el més net i el més agradable, poder. No, això tampoc no hi he dit, eh? Però vull dir que... Ja dic jo. No, bueno, ara aquí... Bueno, és igual, deixem-ho estar. Bueno, doncs ja anirem tastant més coses i experimentant. Comencem amb aquí, que crec que ens agrada, i després ja podem anar per les coses més originals i també donen més treball. Bueno, gràcies, Edu, i anem parlant i, bueno, qualsevol comentari pues, ja el podeu anar fent. Aquest ha sigut el tast del 125 del celler Sant Romà d'EO Tarragona, de Vilarrodona, a l'Alt Camp. Doncs, bueno, molt continuem gràcies. Amb el tast. Moltes gràcies. Molt bé. Xavi, gràcies als youtubers de Llorenç per fer això tan xulo i bueno, disfruteu-ho tots i vinga, ànims, que d'això no ens sortirem tots. Va. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Doncs, ara estàvem al... Bueno, estàvem al sud i ara, pues, bueno, sud-oest, diríem. Hem anat des d'aquí, des del Penedès, cap una mica cap al sud-oest. I ara doncs, ja ens anirem doncs, cap al nord, cap a l'Empordà, doncs, a veure, doncs, a veure, doncs, a tastar doncs, aquest vi doncs, de l'Empordà del celler Mas Pòlit. L'Empordà, bueno, clar, tothom ho coneix, des de l'Empordà. Doncs ja tenim el Josep Lluís Iglesias del celler Mas Pòlit aquí i bueno, que deia que estem a l'Empordà, doncs, diríem que ja doncs, també hi ha dues regions entre dues comarques, al Baix, l'Alt Empordà, però aquí anem a l'Alt Empordà, doncs, a Vilamaniscle, diríem, que és, bueno, que ja és d'on ve aquest vi, bueno, que està fet, doncs, també estem amb la collita 2018 i elaborat amb diferents varietats que, bueno, una mica, bueno, però bueno, com que tenim aquí, doncs, el Josep Lluís, doncs ja ens explica una mica. Bueno, hola, bona tarda. Com va? Què tal? Me sents bé? Molt bé, gràcies. Sí? Sí, bueno. Sí, sento bé, sí, molt bé. Molt bé, doncs aquí estem a l'Alt Empordà. Diguéssim que nosaltres estem a l'Alt Empordà, a la part alta de l'Alt Empordà, tocant a la frontera francesa. Estem entre les parts naturals de l'Albera i Cap de Creus. I estem en zona de muntanya. És a dir, així com t'has dit abans en la presentació, he vist que deies, explicaves que l'Empordà tenia molta varietat d'ecosistemes, la plana i la muntanya, nosaltres estem, diguéssim, a la muntanya. I això ens fa, diguéssim, tenir certes diferències respecte a altres vins a altres zones de l'Empordà. I el projecte quan va començar? Ah, bueno, perdona. Bueno, quan... Mira, la nostra, el Mas Pòlit és una masia que és molt antiga, datada del 1293, perquè era una propietat emfitèutica del monestir de Sant Pere de Roda i per això guardem, bueno, guardem, existeixen en l'arxiu de la Corona d'Aragó escriptures d'aquestes contractes emfitèutics amb el monestir. Per tant, és molt antic. I dintre d'aquestes propietats, d'aquests contractes emfitèutics, ja es descrivia que una de les coses que es cultivaven era la vinya i el vi, perquè el monestir de l'edat mitjana han sigut els transmissors de la cultura del vi, no? La nostra civilització. Per tant, venim de molt antic. Però, de fet,
Nosaltres vam començar a plantar, a replantar vinyes antigues a partir de l'any 2000 i a partir del 2005 hem començat a fer els vins que en aquests moments estem fent. Mm-hmm. En particular aquest Maspoli, el primer Maspoli que vam fer va ser el 2005. Va, ostres, va. Ja portem i ara ja tenim el 2018, o sigui que ja portem una certa experiència. Vam començar a recuperar vinyes, però vinyes de muntanya. Volíem fer alguna cosa, diguéssim, autèntica, que lligués amb el passat, que volíem treure tota l'essència de lo que era la muntanya d'aquí de l'Empordà, que és terreno de pissarra, de licorella, que digueu, no? De pissarra, silícic, pobre, sense calç, amb molt poca... molt pobre, sí, amb poca matèria orgànica, amb nutrients, i que per tant la vinya pateix molta sequera i produeix molts fruits petits, amb poca producció però amb molta concentració, i això és el que ens dona la qualitat. Intentant, doncs, a través d'aquests anys buscar sempre la màxima qualitat, és a dir, nosaltres som un celler petit que només la nostra essència de superviure és la qualitat, amb la quantitat estem perduts, ho tancaria amb la persiana, sí, sí. Busquem la qualitat. I treballant amb aquest objectiu, doncs hem aconseguit fites que quan van començar ens semblaven pràcticament inabastables, no? Per exemple, nosaltres estem dintre del CERVIM, que és la Associació de Defensa de la Viticultura de Muntanya, que ja l'any 2016 ens van donar una medalla d'or. Podeu veure, aquí al darrere hi ha hi ha el segell aquest del CERVIM. Sí, el CERVIM. Okay. Això és una etiqueta, conforme nosaltres som socis, per ser soci del CERVIM has de fer un projecte, demanar ser soci, perquè has de demostrar que les teves vinyes estan en muntanya, petites illes i el que diuen la viticultura heroica, no? Doncs aquí tenim la medalla d'or que ens van donar l'any 2016 pel nostre vi Maspoli. I després tenim també, l'any 2018 ens van donar el Binari, Binari d'or, del millor vi de Catalunya, millor vi de criança de Catalunya i del millor vi de l'Empordà. Per tant, hem assolit fites bastant acceptables. I les vinyes com les teniu? Però són tipus terrasses que parlem, o tipus són plans, o estan emparrades, o quin tipus de... Heu pogut fer... Les de la muntanya estan en terrasses i totes estan emparrades. Hi ha algunes varietats, perquè el Syrah que vam plantar el 2002 vam buscar dintre de les muntanyes, aquelles valls una mica més fondals, que la planta pogués trobar l'aigua de la riera una mica més fàcilment que dintre de la muntanya. La varietat de Syrah no suporta tant la sequera com la garnatxa. La garnatxa, que és la principal plantació que tenim a dintre de les nostres vinyes, suporta més bé, li agrada més la sequera, la falta d'aigua, l'estrès hídric, el suporta millor que no pas garnatxes, no? I en un altre camp, una mica menys fondal, tenim el Cabernet Sauvignon, que aquest tampoc està en terrassa, però també està en zona de muntanya. Essencialment, el terreno és de pedra de corella, però... busquem que hi hagi, no tenim rec perquè tot és secar. Ostres, doncs... El Syrah l'hem plantat en terreno una mica més fondal, diguéssim, dintre de les muntanyes d'aquesta zona. I si un dia veniu, qualsevol que ens esteu veient per aquí, un dia veniu per l'Empordà i em truqueu, us ensenyarem les vinyes, que són espectaculars, amb unes vistes que es veu tota la plana de l'Empordà, des del Golf de Roses fins al Canigó Nevat.
tot als vostres peus. Bueno, ja m'ho estic imaginant, eh? Vull dir que ja... que... Si entreu a la plana web del nostre, tenim algunes fotos que us pot donar una orientació, però no hi ha com veure. Sí, no hi ha com veure in situ, i si pot ser un dia de tramuntana, millor. Sí, però ara justament pensàvem en la tramuntana. Què tal la tramuntana? Vull dir, afecta molt o no amb la vinya, si no te seca, no, la tramuntana? O... Sí, però té, a veure, la vinya, la tramuntana té efectes beneficiosos i pot ser perjudicials. Evidentment, la tramuntana violenta no fa mal, no fa bé a ningú. Però ara després, per exemple, ara aquesta setmana passada, que després d'aquestes pluges de maig que ha plogut molt i que tothom aquí tremolava per l'atac del mildiu, doncs ha vingut una tramuntaneta fresca. La tramuntana justa, com deia Fages de Roman en el seu vers, en la seva poesia, en el Crist de la tramuntana, diu la tramuntana justa perquè ens aixugui l'herba i no ens espolsi el blat. És a dir, aquesta tramuntaneta que ens aixuga les vinyes, inhibeix l'humitat, o sigui, aixuga, per tant, inhibeix la proliferació de fongs, però que tampoc ens trenqui les tòries, no? Alguna sempre en trenca, però per això està. I, bueno, varietats del vi, has parlat de, hem parlat de les vinyes, però seria Garnatxa, Sirà, i també de Cabernet, o no? Aquest sí, dos. Sí, aquest vi, el Maspòlit té un 50% de Garnatxa. Un 30% Sirà, perdó, un 30% Cabernet i un 20% Sirà. Vale. Collim les varietats per separat, això està clar, sempre buscant la màxima maduració, sempre tardem, som els últims en collir quasi de la comarca, perquè busquem sempre que sigui l'òptima maduració per obtenir el vi de la màxima qualitat, com he dit abans, la màxima concentració i buscar l'equilibri del vi, que és la principal virtut que els vins, l'equilibri entre el grau alcohòlic que sempre en té i els tanins, entre la fruita i la fusta, un equilibri general. Jo el que destacaria sobretot és la fruita madura que té, però no sobremadura, vull dir que també és la dificultat aquesta de trobar aquesta maduresa, que aquí ens trobem fruita, fruita quasi negra, fruita bastant madura, però no estem a la sobremaduració, que aquí és la gran dificultat potser que us trobeu. I també té un... Sobremaduració no en fem. La maduració, millor maduració... Maduració de la pulpa, de la pell i del gra. La maduració fenòlica i completa. Sí, i en boca fa que també sigui super... té volum de boca i és molt golós, no? No et dona cap sensació de sequetat de pell collida verda. Clar, aquí veiem la maduresa. I sobretot, aquí sí. També ara algú ha anat comentant coses d'equilibris, és un vi que està superequilibrat, superrodó i molt, molt agradable de veure. També, la fusta també es troba una mica les notes de fusta, els torradets aquests elegants, una mica balsàmics també, però... Sí, nosaltres posem la fusta necessària per aquesta... per aconseguir aquest envelliment... aeròbic, diguéssim, però no ens agrada que tingui massa fusta. Per tant, quan el vi ja té una mica massa de sabor de fusta, el traiem. Són 8-9 mesos, però depèn de la varietat. També fem una política de cada varietat amb una fusta més nova o més vella. Diguéssim, les garnatxes que agafen fusta més aviat, la posem en barrica més vella, de més vins, i les barriques més noves posem el Cabernet o el Sirà. I llavors amb això aconseguim que en un mateix temps el vi ens quedi amb la fusta necessària, però sense que ens mati la fruita que volem buscar. Aquí, abans algú ha comentat tema de maridatges o... Jo crec que aquest és un vi bastant polivalent de maridatge. Crec que, sempre, clar, vi negre sempre pensem en carn. El que passa que també
Tampoc jo no m'aniria amb coses molt, molt cuinades, perquè està fresc, està molt net, bueno, molt net. Sí, molt net, diríem. Que jo m'aniria per tema de coses a la brasa, per tema de coses que no li hem donat cocció, però tot i ser un 2018, que és relativament jove, en boca està golós, està molt... No, aquesta sensació dolçenca, que és una mica la maduració, això és el que parlàvem de raïm madur, de tenir... I a més segur poca sí, producció. Bueno, és un raïm madur, però molt concentrat amb alcohols, perquè aquí, de seguida, la nostra terra, que és càlida en estiu, i amb la licorella li dona... La licorella dona particularitats en el raïm molt característiques, i una d'elles és la concentració alcohòlica i també l'acidesa, amb la qual s'equilibra i ens permet fer vins que s'aguanten molt bé amb l'envelliment. Però aquesta concentració alcohòlica també ens produeix molts glicerols, que és una part, són uns alcohols que no és l'etílic, sinó que són... és un altre tipus d'alcohol, el glicerol, que ens dona això que dius dolçor, que és la golositat. Per això és degut a la gran concentració en glicerols. Ja la part més tècnica del tema. Sí, sí, sí. No, no, però també es trobar aquest punt de raïm madur que també ens ho tingui. I llavors, bueno, també, perquè de vins llavors, aquest és com una mica el vostre vi insígnia del celler, llavors elaboreu un vi jove, i també teniu algun vi especial o quins... Bueno, ja sé que me'n vaig amb un altre tema, però és una mica per fer la filosofia del celler. Sí, és un altre tema, però bueno, per fer 5 cèntims, nosaltres fem un vi de garnatxa sense envellir, el Terra Indica. Sí, el tinc per aquí també, mira, que el tinc aquí, mira, aquí Terra Indica, el tinc jo també, mira. Sí. El tinc aquí, veus? Exacte, aquest és una garnatxa, sí, una garnatxa jove, sense passar per barrica, una garnatxa 100%. I aquest és un vi molt, també molt fàcil, a l'estiu molt fresc. Després fem un blanc de noir amb garnatxa negra també, que la garnatxa negra és la planta que més tenim. Tenim aquí, per exemple, aquest que es diu clarinet. Sí, sí. És un vi blanc fet de raïm negre. Ostres. De garnatxa negra. Després tenim el Clotilla, que és un vi fet de Sirà, amb una mica de garnatxa, i després tenim racons. Els racons són vins especials que fem cada anyada. Aquest és el Clotilla, que és un Sirà. I després els racons, que depèn de l'any fem alguna varietat o altra, ja són de collites especials, vinyes que han fet un vi molt bo aquell any, i ara tenim aquí al celler, a punt de treure, uns vins, uns racons de Monestrell 100%. Ostres. I el Monestrell és una varietat que nosaltres l'hem plantat de fa temps i ara l'hem tornat a plantar una mica més, que li tenim moltes ganes de treure vins de Monestrell, perquè el Monestrell és una varietat que l'Empordà havia estat molt estès abans de la filoxera, i després de la filoxera no sabem exactament molt bé per quina raó se va deixar de plantar. En canvi, aquí al Rosselló, aquí dalt, n'hi ha bastantes de Monestrell. I el Monestrell és una varietat molt històrica de l'Empordà, i per il·lustrar-ho diria que l'Eiximenis, que era un bisbe de Girona de l'any 1400, quan anomenava els vins bons que hi havia en el món, en el seu escrit de lo cristià, que deia, una de les veritats, l'única veritat de tot Catalunya que cita és el Monestrell de l'Empordà, l'any 1400, el Monestrell de l'Empordà. I ara a l'Empordà pràcticament no hi ha monestrell. I què ha passat? Bueno, seria molt llarg d'explicar, perquè hi ha gent que ha fet una tesi doctoral sobre això. Sí, sí. Però nosaltres volem reivindicar altra vegada el Monestrell de l'Empordà. I tenim ara preparat aquí a la cava, que suposo que ja no és un vi que sigui d'estiu, ara el d'estiu és més el Terra Indica i el clarinet, perquè es poden veure de nevera, fresquets de nevera, però de cares a la tardor aquest Monestrell el traurem, segurament. No. Que és de l'any 2017.
Bueno, hem de ens hem de canviar. Hem d'agafar la... Bueno, anava a dir un avió, quasi, sí, vull dir, o transportar-nos. També ens anem a terra de pissarra, a veure què ens diu la Idovina, anem cap al Priorat. Doncs, bueno, moltes gràcies per convidar-nos a participar i que tingueu molt de sort. Moltes gràcies, igualment. Doncs, bueno, ja heu vist, eh? Un vi superagradable de beure, polivalent, el que dèiem del menjar, sempre és tema de menjar... Bueno, jo diria, com que té tanta frescor, la fusta també, jo que deia, coses poc cuinades, carns a la brasa, seria una mica el maridatge que jo he pensat de seguida, doncs, amb aquest vi. O està com ara, bueno, no sé què esteu fent a casa, si esteu menjant o no, però vull dir, si estem, vull dir, i nosaltres aquí que no estem sense menjar, vull dir, aquest vi ens va entrar molt bé, sobretot per aquesta golositat. I el que deia, doncs, bueno, ja tenim la Idovina aquí també, que, doncs, superbé, i, bueno, ens hem teletransportat, doncs ens anem cap al Priorat, també, doncs, bueno, amb vinyes de muntanya, que encara que ens sembli, doncs, mira, ostres, està a prop del mar, però no, al Priorat hi ha molta muntanya, potser no hi ha molta altitud, bueno, això ens explicarà ella més bé, i llavors, bueno, una mica, doncs, ja em serveixo, doncs, el vi, doncs, que té un nom maquíssim, que és el Modito Nocellet, que, doncs, ja us el podeu servir, i, doncs, ja anem per tastar. Bueno, hola, i què tal? Hola, bona tarda a tothom. Què tal? Molt bé. Bueno, aquí també us recomano molt mirar el seu Instagram, que al·lucinareu de paisatges i de coses que us agradaria. Vull dir, si la podeu seguir, la Idovina, a Instagram, veureu, doncs, el que està fent a la vinya i també t'agradaria, vull dir, l'Empordà és maco. Bueno, és que tot arreu és maco. I aquests dies que hi ha tanta vegetació és maco, però també els pagesos tenen molta, molta feina perquè està sortint herba per tot arreu i normal, bueno, ara s'està parlant de cobertes vegetals, de no, però clar, aquest any cobertes no vegetals, vull dir, quasi hi ha alguns... No, no, la ens arriba als genolls i això aquí al Priorat és una mica complicat, sí, sí, perquè no és el cas enguany, però sempre tenim mancança d'aigua a l'estiu. I clar, l'herba fa competència a la vinya. I fins a quin punt hem de deixar coberta, fins a quin no, és una mica complicat el tema de la coberta vegetal aquí al Priorat. Doncs, bueno, aquest diríem que és el projecte més jove. Bueno, tots són projectes joves, no estem parlant avui de projectes, però potser, bueno, és el primer vi que fas, aquests... Bueno, que fas? No, el segon. El teu nom? Sí, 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 sí. És la segona anyada, el 2018, és la segona anyada que tinc al mercat. Bueno, vaig començar el 17 amb la finca familiar. La finca era del meu avi. La va comprar als anys 50. És una finca aquí al Priorat que té 17 hectàrees. 17 hectàrees totes juntes. El Priorat és una finca gran. I llavors el meu pare, als anys 2000, ne va plantar entre 4 i 5 hectàrees. Jo ara n'he plantat 3 més. O sigui, m'he plantat amb 7 hectàrees de vinya totes juntes a la mateixa finca al Priorat. I el que dèiem de l'alçada, la finca, la part més baixa es fica uns 350 metres, la part més alta 750. Si us podeu, imaginar el desnivell que tinc, amb molt poc espai, tinc un desnivell bastant considerable. Clar, jo em penso, bueno, aquí, mirat des de Sant Sadurní, el castell de Sobirà, encara és més amunt, vull dir, 300 metres de desnivell. Sí, i amb menys espai, sí, sí, sí. Sí, ho tinc tot plantat amb terrasses, o sigui, ara... Bàsicament per mecanitzar, perquè sí, el tema dels costers, hòstia, és molt maco, no?, i molt romàntic, però a l'hora de la veritat s'han de treballar els costers, s'han de treballar. I, bueno, I és molt més... I per l'erosió també, potser el coster també sí. És problemàtic per... Per l'erosió i també per tema de control de vigor, perquè quan tu tens un coster, quan plou, baixa totalment, o sigui, tota la matèria orgànica al menjar tira avall. És complicat, és molt complicat treballar al costat. I bueno, jo de moment ho tinc tot en terrasses i no descarto fer algun trosset de costat, que encara em queda finca per plantar. I quines varietats tens? Garnatxa? Bueno, la varietat que va plantar el pare era garnatxa carinyena, són les varietats típiques del Priorat. I jo he plantat més garnatxa, bàsicament perquè a la part alta em va sortir argila.
O sigui, el terme de Porrera, una muntanya, i que la part alta et surti argila, per mi va ser com la gran sorpresa, no?, de la finca. I vaig pensar que una garnatxa al Priorat i amb argila, doncs seria especial. Ja n'hi ha alguna, eh? Ja n'hi ha alguna al mercat. Però volia veure què passa a la meva finca. I he plantat varietats blanques. He plantat Pedro Ximénez, que és una de les varietats antigues d'aquí del Priorat, i he plantat garnatxa blanca. I llavors tinc un bancalet molt petit que hi ha 200 plantes de xarel·lo vermell. A veure què surt. Però era el meu capritxo, perquè m'agraden molt les bombolles i vaig pensar que, bueno, per què no? Fer una prova. Sí, era... I a part, però encara això encara tardaràs, vull dir, encara rep que l'acabes de plantar, que encara... Bueno, li falta encara... un parell d'anys. Bueno. Un parell d'anys i legalment me deixaran vermar. D'aquí que surti el vi que jo vull d'aquesta vinya, doncs me passaran molts més, clar. Els primers anys costa d'elaborar una vinya tan jove. És problemàtic, però bueno, per l'equilibri i aquestes coses, però ho provarem. I, bueno, i el vi que bueno, hem dit que era garnatxa principalment, amb carinyena, sí. O... És garnatxa 100%, perquè, a veure, la meva idea o sigui, la idea, la primera anyada, jo vaig fer un cupatge de garnatxa i carinyena, que és el típic, no?, d'aquí del Priorat, i la meva idea de fer vi és posar-vos la meva vinya dins de la copa. O sigui, que quan tu beguis el vi puguis sentir la vinya. Llavors, el primer any era el cupatge, garnatxa carinyena, i el 2018, just quan havia de vermar la carinyena, van caure, la nit abans que jo vaig decidir demà vermo la carinyena, van caure com a 100 litres d'aigua. Clar, em va baixar el grau, es va diluir l'acidesa, va ser com un, ah, i ara què em faig d'aquesta carinyena? Aquesta carinyena continua al celler i no ho sé què li passarà. De moment està allà. A veure on la poso o què hi faig. Dolenta no està, però per mi no era identificativa. No. Llavors, faig molt poques ampolles, faig 4.000 ampolles en total. Crec que em puc permetre el luxe de dir no m'agrada, no ho puc. O sigui, si jo no ho puc defensar o no és el que jo vull, doncs no anirà l'ampolla. Ja farà una altra cosa o ja trobarà una altra marca o... No ho sé, o ens ho veurem en una festa, si convé. Però per mi és més identificativa aquesta garnatxa que el cupatge que quedava amb la carinyena. Doncs, bueno, la garnatxa, bueno, molta, molta fruita, vull dir, diríem, bueno, és la característica, maduresa també, estem parlant bueno, d'un vi, doncs, madur, vull dir, el que dic el mateix que dèiem al d'abans, que no estem parlant de sobremaduració, sinó maduresa, que tot això fa que sigui agradable i que puguem veure sense parar, entre cometes, bueno, que després ho veiem en boca, que sí, també és la característica aquesta, que és un vi, bueno, és un vi ara com ho diria, potent però amable al mateix temps, diríem, que és una mica la gràcia o la característica que el pots portar a qualsevol lloc i triomfes, em sembla. Sí. Vull dir que no és un vi bueno, estrany, o és, sinó que és el que, bueno, molt, molt agradable de veure. Vull dir, al final vol dir bona vinya i bona cosa, bueno, vull dir, bon treball. Gràcies. No, perquè, bota, no sé si jo no li trobo. No. Mira, com se feia antigament aquí al Priorat. És a dir, tiro el raïm sencer dins de la tina, o sigui, tiro dues o tres caixes dins de la tina, darrere em tiro jo i vaig trepitjant amb els peus, ¿vale? Me van abocant caixes i faig com un pastís de raïm. Tot amb rapa, eh? Raïm sencer, o sigui, sense derrapar ni res, tal qual, el raïm de la vinya a dins la tina. Faig una maceració molt curteta, o sigui, no arribo una setmana a vegades, vaig tastant, eh, també. Clar, al posar-hi tota la rapa, corres el perill de donar aquests tocs herbacis. Llavors tens molta feina de tastar, de cada dia tastar, a veure com està. I clar, si ja notes la rapa amb el tast del mos, quan tastes, quan és vi, s'accentua. Llavors has d'arribar al punt just del tast de la rapa, premso, que és una premsa super suau, imagina't, tinc premsa d'aquesta de cric-cric d'abans, de la vida, i inox, i de l'inox a l'ampolla, o sigui, no hi faig res més. És el que t'explicava. La meva idea és posar la vinya dins de la copa i que quan tu et beguis puguis notar aquesta fruita. Al Priorat, en general, els vins són molt més concentrats, més calents, bueno, pel tema del sol, pel tema de la calor, per mil temes.
I, hosti, per mi el Priorat sí que és calent, perquè realment fa molta calor i la llicorella s'escalfa i el raïm s'escalfa, però també té la seva part fresca i la seva part agradable. A mi m'agrada més representar aquesta part agradable que no la part tan sèria i tan calenta. No, no, bueno, és això, però bueno, tampoc no és un vist senzill, vull dir que també et dona llargada, no. Et ve molt de... Vull dir que, clar, dius, no, no, però és que té, jo crec que és també el punt òptim aquest de maduració, vull dir, de maduració, que tinguis la fruita vermella, fruita una mica negra, i després la boca, que també és golós, que també, que no rasca, bueno, que és el que deies, i també, sí. Doncs... No, no, bueno, jo vaig trobant això, van sortint fruites, i més i cada vegada que vas odorant, doncs vas trobant molta més fruita. Molt... A mi, jo m'he obert una ampolla i avui li trobo tot el fonoll. Sí, mira, estic amb l'ampolla de més i treu la copa de dia. Avui li noto fonolls. Fonolls? Avui li he trobat tots els fonolls que em surten als talussos. Avui els he vist tots i dic, bueno, no sé si és que aquests dies treballant tinc més el fonoll per la mà i és com una, ja el veig per tot arreu. No, sí, pot ser que també és una mica la sensació aquesta balsàmica o refrescant. Sí, tens la fruteta, sí. I el balsàmic que et podria venir, que no és un balsàmic de fusta, sinó que és aquest balsàmic que pot venir, doncs... És de la fruta. Del fonoll. És això, sí, sí, que... Sí, sí. I... Mira, abans l'Edu ha comentat que ell vermava per acidès. Jo, en aquest cas, l'acidès quasi que ni me la miro i vermo per grau. O sigui, penseu que la garnatxa, jo miro per refractòmetre, faig el mostreig, i aquesta garnatxa recordo que estava a 13,5. O sigui, 13,5 i vaig dir, vaig a vermar. Vaig tallar el raïm, clar, quan t'arriba tot el raïm al celler, pujava a 14 i alguna cosa. I ha acabat el vi a 15 i alguna cosa. Vull dir, saps? Sí, jo, sí. Ella ha de vermar per acidès, jo he de vermar per grau, no vull vins alcohòlics. Però, clar, arriba un punt que dius... s'ha de vermar i vull vermar aviat. I com més aviat em passa això amb la garnatxa. I més o menys quan és la verema? A octubre o com ho fa? Quan... Sí, inicis d'octubre. Intento que sigui finals de setembre, o sigui, la tercera setmana de setembre, bàsicament pel tema que et dic del grau. Jo no busco la maduració perfecta, sinó que busco que no em pugui massa de grau perquè si no se't converteix en un vi alcohòlic. I pesat, i decideix aquí. Però aquest té el col. Molt. Però aquest té 15 graus, aquest vi. Sí, però sí. No ho sembla. Bueno, perquè l'acidesa ho compensa. La rapa li dona més frescor, també. És un equilibri, no? Com tota la vida. Has de buscar l'equilibri de tot. Bueno, em sap greu, ho hem de deixar. Vinga, doncs. Però, bueno, ha sigut superinteressant aquest viatge que hem fet. I aviat a veure si podem voltar i si podem venir a veure, perquè... I tant, convidats quedem. Perquè és que és això, no estem gaire lluny, al final estem molt lluny al Priorat, però amb una horeta hi som i et canvia el paisatge, et canvia tot, i llavors també, bueno, i la diversitat dels vins, que al final és lo xulo. Bueno, i també, bueno, no sé, ara, bueno, com a conclusió una mica també el paral·lelisme de veure que també varietats una mica semblant, el que ens trobem a l'Empordà i el que ens trobem al Priorat també té unes certes semblances. El que passa que al Priorat plantar pla és impossible, no? Vull dir... No. Que a l'Empordà sí que algú se'n va anar cap a plantar a la plana, però és que aquí al Priorat o et quedes en muntanya o... No. O res, no va, pam, si hi ha un pam de pla i al poble, i d'aquella manera, que tot el poble és un fuster. Sí. Doncs molt bé, doncs, bueno, moltes gràcies, Edovina, ja estem disfrutant el vi i anirem tastant, i que vagin, si van sortint nous ocellets, et van dient coses, doncs que van sortint noves edicions. Sí, sí, aviat tindreu notícies. Aviat us diran coses als ocellets, que enguany hi ha sorpreses. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, gràcies. Gràcies. Doncs el que deia, avui hem fet aquest recorregut pel Priorat, ai, pel Priorat, perdoneu, per Catalunya, vull dir, des d'aquí al Penedès hem anat primer a Tarragona, diríem a Vila-rodona, després a Vilamaniscle, a l'Empordà, i veieu una mica com a grans trets la diversitat de vins que ens podem trobar a Catalunya. Bueno, ja hem acabat, doncs, al Priorat. I llavors aquí, doncs, una mica és veure, doncs, l'ull de llebre aquí, i després les dos garnatxes, principalment,
que ens dona tant de l'Empordà com de, del Priorat. Sempre la garnatxa una mica és la característica aquesta que et dona aquest punt golós. Moltes vegades la gent havia dit que la garnatxa era un vi, o antigament era, oh, garnatxa, jo no em vull, un vi peleón, un vi fort, però tot depèn de la manera que elabora el celler, que normalment doncs, la garnatxa et dona fruita, et dona aquest punt golós que fa molt agradable. Però també fa que ara estigui bastant de moda, que ara estan sortint garnatxes per tot arreu i ens estem trobant una mica doncs, que hi ha algú que ja comença una mica cansat de la garnatxa. Però jo crec que amb aquests vins de garnatxa poca cosa podem trobar. I sempre es veia, antigament també s'havia dit doncs, un cabernet que era la varietat tradicional o la varietat més important, que, perquè, clar, era vi de Bordeus, però resulta que, clar, aquí el clima és un clima més càlid que s'hi adapten altres varietats i, per tant, doncs, també és aquesta mica d'història. I, doncs, res, ja acabem i emplaçar-vos a la setmana que ve, que també farem doncs, un tast, el tercer tast del Viard, que serà d'escumosos, que, clar, diríem cava, però no seran cava. Si tindrem un cava dintre la demissió d'origen cava, llavors tindrem un escumós dintre la D.O. Penedès, que ara es diu Clàssic Penedès, i després doncs, un escumós dintre de la marca Corpinac, que també doncs, hi ha una sèrie d'elaboradors que estan fent amb aquest nom i també podrem veure aquestes diferències. Organolèpticament potser no podem saber diferències entre un Clàssic Penedès, un cava o un Corpinac, però que sí que podrem saber una mica la filosofia que porta a cada celler per veure les diferències i segur que donarà doncs, molt, que podreu opinar i veure doncs, quins diferents projectes hi ha. Doncs ho deixem ja per aquesta setmana, gaudiu, m'imagino que aquests vins us serviran per sopar, a mi també em serviran, i a veure, vull dir, aquí dèieu algú que si formatges, que si coses, doncs jo crec que tots els vins són molt amables de veure, que quan són vins amables de veure, el tema de maridatges és molt polivalent, que no és allò que estiguis tancat amb un maridatge. I sempre, bueno, vaig anar un dia, sempre ho repeteixo, vaig anar a una conferència del Pitu Roca que deia que si estaves amb vins que estaven molt cuinats, molt evolucionats, havies de buscar un vi, un menjar que estigui molt evolucionat, molt treballat, molt cuit. Aquests jo crec que són tres grans vins, però encara estan en el seu moment fresc. Hem de buscar com matèria prima bona i seria, per això que us deia, un tall de carn a la brasa o temes de brases amb poca cocció seria una mica la meva idea. Tema formatges o aperitiu, doncs també ens aniria molt bé. Ara per anar prenent amb vi sols, quan algú li explica que m'estic bevent un vi de 15 graus sol i estic repetint la copa, estic repetint el glob, doncs això vol dir que té maduresa, que no rasca, que està molt ben elaborat. Jo crec que és una mica els grans trets d'avui. I sobretot, em sembla que estem parlant de que cap dels tres cellers passa de les 20.000 ampolles de producció. Vull dir que són tot microcellers i amb gent al darrere, que també aquesta és una mica la gràcia d'haver trobat, doncs, de tenir aquests cellers amb personalitat. I doncs, res, ja se'ns acaba el temps, ho deixem aquí. I, doncs, espera, encara em pregunten el 125 amb quin maridatge. Aquí, a veure, aquí ja m'ho fiqueu una mica, jo aquí sí que m'aniria amb alguna mica, tot i que té aquesta frescor, que també aniria amb un tall, però aquí m'aniria doncs, a vegades amb un llom, no tenir tanta potència, m'aniria com amb el porc, que és una carn blanca, està cuit al forn, ens permetria. Però també el tema del taper o coses per picar, doncs, també la frescor que teníem ens anava molt bé. Que jo aquí m'aniria més pel tapeu, que en canvi amb els altres dos m'aniria més pel tall de carn que comentava. Doncs molt bé, moltes gràcies. Doncs acabem amb el que hem testat el 125, el Mas Pòlit i el M'ho ha dit un ocellet del celler doncs, Mas d'en Peri. Pues, moltes gràcies i ens veiem el dissabte que ve doncs, amb el tast d'escumosos. I salut, xin-xin, no sé si es pot fer, bueno, farem d'aquesta manera i doncs fins la setmana que ve i moltes gràcies. Salut. Sortirà TV3, això. A veure, deixem tastar aquest mas.